de les xarxes als carrers. Aquesta ha estat la proposta d'enguany de les Guapes Blanques, coreografies cuinades a foc lent i compartides aquests dies a les xarxes perquè tothom qui ho vulgui en conegui la recepta i, és clar, aquest dissabte s'animi a ballar. Convidem a la gent que s'hagi après les coreografies a casa i que vingui cadascuna de les places on estarem parades per ballar aquelles coreografies que ja tenim preparades. A veure com sortirà. Amb un menú passat per aigua, però això sí, ben complet. Tenim Bon Appetit de la Katy Perry, tenim la maionesa, tenim pan i mantequilla, tenim ice cream de Blackpink, sarandonga tota la vida, hi ha talent salà. Sota el títol Following les Guapes, la nova versió del Pretty Guapes tradicional, la colla ha recorregut les places que, seguint la temàtica blanca d'aquest any, estan relacionades amb la cuina. Plaça Les Olles, plaça Cabrits, plaça Porcs, places que estan relacionades amb el menjar, la plaça del Peix també. Sense que hi falti, és clar, la plaça de les Guapes, una plaça que ja s'han fet seva les 60 guapes que formen aquesta colla dels blancs. Aquest any, amb 17 incorporacions noves que demostren que el ruixat d'aquest dissabte no ha igualit les ganes de ballar i fer gresca de les Guapes Blanques.